Hola, benvingut a aquest curs introductori per aprendre a fer servir el programa Blender. L'objectiu no és un altre que aquest, que li perdis la por al programa i que facis els primers passos que et permetin després continuar fent el teu propi aprenentatge. Per tant, ja et deus imaginar que aquí no aprendrem coses massa avançades, d'acord? Tot el que farem serà molt bàsic i, per tant, no t'esperis a aprendre a fer grans efectes especials ni coses massa espectaculars. Et sóc molt sincer. El que aprendràs, però, considero que és més important que això, que és, d'alguna manera, entendre el programa. És a dir, el meu objectiu és que entenguis quina lògica de treball hi ha darrere del programa, com funciona globalment, perquè d'aquesta manera tu et converteixis en un usuari autònom. Seràs un usuari novell, però seràs autònom i això t'aportarà avantatges a l'hora de continuar aprenent pel teu compte o de fer altres cursos. Si em permets, em presento breument. Em dic Raimon Guarro i Nogués, sóc artista visual i bé, durant els últims anys m'he estat guanyant la vida com a professor de l'educació secundària. Però abans d'això, una de les meves dedicacions principals era precisament ensenyar Blender. I això ho feia al Cibernarium de Barcelona Activa, a associacions o entitats privades, també en alguns centres cívics, de tant en tant. Aquesta era més o menys la meva dedicació més regular, la meva font d'ingressos més regular. Però de manera puntual també complementava aquests ingressos amb encàrrecs que rebia de render arquitectònic o de temes de mapping audiovisual, principalment, o algun altre projecte relacionat. Tot això, doncs bé, com tota la vida, aquests projectes no sempre eren els més ben pagats del món, però en tot cas, tot globalment, m'ha servit molt per aprendre diverses tècniques i eines de creació digital i, evidentment, Blender és una d'aquestes eines que feia servir llavors i que encara faig servir ara. Vaig començar a fer servir Blender el 2004, en un moment en què estava una mica mal vist el programa, per ser sincers, i molta gent considerava que no es podien aconseguir resultats professionals utilitzant Blender. A mi la veritat és que, encara que evidentment el programa ha avançat moltíssim, moltíssim des de llavors, sempre m'ha semblat un programa fantàstic i potentíssim. Però, clar, això era la meva opinió. Afortunadament, però, al llarg dels anys, aquesta opinió que tenia bona part de la indústria sobre Blender com un programa de baixes prestacions ha anat canviant i, especialment des de les últimes versions, és un programa que té molta, o està tenint molta acceptació entre estudis i empreses cada vegada més grans i més importants a nivell econòmic que l'estan sponsoritzant, com per exemple Microsoft, Adobe, Epic Games, per dir-te només algunes bastant significatives. Així que ja et pots imaginar que em sembla molt bona idea que t'hagis decidit a aprendre Blender i aprofito per agrair-te que t'hagis interessat per aquest curs. I res, sense més preàmbuls, ja ens podem posar amb el primer mòdul en què encara no ens embrutarem les mans amb el programa, però sí que parlarem una mica del món i de la cultura que l'envolta perquè et situïs una mica millor. Anem-hi, doncs. De tal com t'he dit, intentaré no fer-te perdre el temps i miraré d'anar bastant al gra. De totes maneres, aquest primer vídeo o aquesta primera sèrie de vídeos no és estrictament imprescindible per aprendre a fer servir el programa. Jo, evidentment, intento que la informació que t'aporto sigui rellevant, però si vols te'l pots saltar i anar directament al vídeo següent que t'enllaço aquí a la descripció o a l'explicació. Durant aquest vídeo el que veurem és per què serveix un programa de 3D en general i de seguida coneixerem alguns avantatges concrets que té Blender i bé, en què és més competitiu, en què és més potent. També t'explicaré una mica la història del programa, com va néixer i algunes altres coses que m'han semblat importants perquè el contextualitzis i entenguis l'ecosistema en què els professionals el fan servir i altres professionals també el desenvolupen i el fan avançar. El 3D és una tecnologia que ens permet crear en tres dimensions. Ens permet
treballar representant coses en tres dimensions, en un entorn tridimensional. És a dir, què vol dir un entorn tridimensional? Doncs és un entorn que està definit per un sistema de tres eixos de coordenades, X, Y i Z. Totes les aplicacions de creació 3D, que n'hi ha diverses, serveixen més o menys pel mateix i Blender és una d'aquestes aplicacions. Els programes de 3D tenen aplicacions, o sigui, tenen finalitats, es poden fer servir per coses molt diverses. Hi ha qui els fa servir per fer pel·lícules d'animació, els arquitectes i els interioristes també els utilitzen per poder mostrar els seus projectes als seus clients, perquè són projectes que no existeixen encara i gràcies al 3D es poden mostrar imatges. També s'utilitzen àmpliament en el món dels videojocs i per fer escenaris, personatges i, evidentment, també en cinema. I, bé, finalment també s'utilitzen en àrees que abans eren experimentals, com la impressió 3D, però que ja fa uns quants anys que s'estan normalitzant molt. Els programes de 3D acostumen a ser una mica més complexos que els de 2D, tot i que això és una mica una simplificació, però bé, estem afegint una tercera dimensió i, per tant, això afegeix una sèrie de variables que no trobem quan treballem amb GIMP, amb Photoshop, amb Illustrator o amb Inkscape, que són programes que, bé, treballen sobre el pla, d'acord? Per tant, un programa de 3D normalment és una mica més difícil d'aprendre que aquests altres programes. Has de tenir present que els programes de 3D al final s'assemblen bastant en molts aspectes, evidentment també tenen moltes diferències entre si, però bé, són programes que en el que és essencial s'assemblen i fins fa un temps havies de dedicar com molts esforços o havies de defensar-te molt si deies que eres usuari de Blender. Ara això afortunadament és una cosa que ja no funciona així, cada vegada és un programa més normalitzat, Blender, i bé, suposo que si estàs aquí no t'he de convèncer de res d'això perquè ja estàs convençut i per tant el que farem ara és una primera introducció al programa. Ara veiem per primera vegada la interfície del programa. Molts aspectes els anirem veient progressivament, així que no et preocupis si no ho comprens tot d'entrada. Fixa't que l'espai de treball està compartimentat en diverses seccions, que anomenem finestres. La que crida més l'atenció és la finestra de la 3D View, on veuràs un cub, una làmpada i una càmera, juntament amb una mena de graella. Tot això és l'espai on anirem creant i modificant objectes. Al proper mòdul aprendrem a moure'ns-hi de manera bàsica. Ara fixem-nos en el que veiem sense haver de fer res en particular. En relació a la graella, hi tenim dos eixos, X de color vermell i Y de color verd. Aquests dos i l'eix Z, vertical i que no es mostra per defecte, són el que anomenem el sistema de coordenades global. A la part esquerra d'aquesta finestra tens una mena de barra d'eines, com la que et trobes a altres programes, que et permet triar les eines amb què vols treballar a cada moment. També hi pots accedir fent Shift i Espai. A la dreta, premint la lletra N, pots mostrar i ocultar alternativament un panell. Quan premis una drecera, com en el cas d'aquesta, assegura't que el cursor del ratolí és sobre la finestra que correspon. Aquest panell serveix per a diverses coses, però una de les coses que mostra són algunes propietats de l'objecte seleccionat. A la part superior i inferior hi ha altres botons i menús que controlen opcions de visualització. Ja ens hi fixarem més endavant si cal. Per obrir o desar un arxiu de Blender, ho pots fer a través de les opcions del menú File. És important recordar que dins una mateixa finestra del programa només podem obrir un sol arxiu. Però en principi no hi ha cap problema per obrir en paral·lel diversos Blender, cada un amb el seu arxiu. Abans d'entrar a valorar els avantatges en particular de Blender com a programa de 3D en relació a altres programes, m'agradaria parlar-te de característiques més genèriques que també són interessants. En primer lloc, Blender és programari lliure i el que això vol dir és que el podem utilitzar, modificar, fins i tot distribuir com vulguem. Nosaltres, en el programa, com a usuaris de programari lliure, millor dit, som propietaris de les eines que utilitzem. I això ho podríem contraposar al model habitual amb moltes altres eines, com les eines d'Adobe o
de Windows, etc, etc, amb què nosaltres simplement tenim una llicència per utilitzar-ho. Un altre dels avantatges importants és que Blender és multiplataforma. Això és també és bastant habitual en el món del programari lliure i vol dir que es pot fer servir amb diversos sistemes operatius, en el cas de Blender, en macOS, Windows i GNU Linux. I això, a efectes pràctics, doncs, vol dir que en un equip de treball poden estar-hi treballant persones que treballin alguns amb Windows, altres amb GNU Linux, altres amb Apple, etc, etc. A més, un altre avantatge de Blender genèric és que es pot programar en Python. De fet, molts programes de 3D de postproducció tenen algun tipus d'entorn de programació, molts d'ells en Python, i això és així per dos motius, perquè permet automatitzar algunes tasques i també ens dona la possibilitat de fabricar-nos eines a mida. Anant més concretament als avantatges com a programa de 3D de Blender, destaca en aquests aspectes que et comento ara. En primer lloc, la texturització i el modelatge és quelcom que sempre ha destacat en Blender, però especialment des que hi ha el motor de Render Eevee, amb què podem veure els resultats en temps real, i això dona un avantatge competitiu important, i especialment en la indústria dels videojocs. També com a programa d'animació de personatges, ja fa temps que és una eina bastant respectada. I, per altra banda, Blender té algunes eines que ens permeten integrar processos de 2D a dins del procés genèric de 3D que fem en el programa, no? Començant per l'editor de vídeo, l'editor de nodes, que ens permet fer tasques de postproducció, i, en particular, el Gris Pencil, que és una eina amb què es poden fer animacions en 2D. Aquí pots veure una pel·lícula que s'ha fet amb aquesta eina, i que es pot integrar del tot en un escenari en 3D. Llavors això obre unes possibilitats molt grans sobre integració d'animacions 2D dins d'entorns 3D. A més, Blender té moltes altres prestacions, com eines de simulació física, de render anaglyph, que ja estan integrades dins el programa i en aquest sentit no cal fer cap compra especial ni cap cosa de l'altre món per poder-ho fer servir. Ja ens ve per defecte instal·lat. Molts d'aquests aspectes en què destaca Blender, i destaca precisament perquè en Blender es treballa molt ràpidament. I el fet que puguem treballar tan ràpidament en Blender, donem la culpa principalment a dos factors. Primer, que la interfície és molt, molt flexible i molt personalitzable i, per tant, la podem adaptar a la nostra manera de treballar. I, en segon lloc, Blender està pensat perquè s'utilitzin molt i molt i molt les dreceres de teclat. A les últimes versions això ha canviat una mica i s'ha intentat que les persones que no estan acostumades a utilitzar dreceres, els shortcuts, les combinacions de tecles, també el puguin fer servir de manera solvent. Però, de fet, jo crec que la manera més professional de fer servir no només Blender, sinó qualsevol programa, és utilitzant les dreceres de teclat. I per això t'ensenyaré Blender utilitzant dreceres de teclat. En algun moment, si és oportú i si és possible, també t'ensenyaré les opcions equivalents dels menús perquè puguis relacionar-ho una mica tot i et sigui més fàcil situar-te. Ara veurem alguns recursos online. La pàgina oficial del programa, www.blender.org, és l'única des de la qual és recomanable descarregar-lo. Per això, no descarreguis el programa de llocs web tipus Softonic o similars, ja que en general no tenen bona premsa i, a més, no hi ha cap necessitat d'utilitzar-los en el cas de Blender. També cal anar amb compte amb pàgines que comercialitzen el programa Blender amb un altre nom i amb alguns petits canvis cosmètics. Pots trobar més informació a la pàgina web de Blender sobre aquest tema. A vegades, alguns usuaris experts, i sota la seva responsabilitat, els pot interessar utilitzar versions de Blender no provinents de Blender.org. A www.blender.org/support hi podem trobar pàgines d'ajuda i documentació.
El fòrum oficiós, ja que no té vinculació directa amb la Blender Foundation, és www.blenderartist.org. Per raons històriques, és la comunitat de referència. Els usuaris hi publiquen els seus treballs, rebent i aportant crítiques i suggeriments de millora, i hi ha moltes seccions que cobreixen els diversos aspectes del programa. També et recomano que facis una ullada a blender.community, el vídeo podcast que fa setmanalment Pablo Vázquez, en què fa un repàs de les darreres notícies del desenvolupament del programa, a més d'altres informacions. Busca Blender Today al canal de YouTube de la Blender Foundation. La pàgina blendernation.com és un punt de visita periòdica imprescindible. S'hi publiquen diàriament notícies sobre innovacions del programa o ressenyes de nous tutorials, productes formatius o serveis i creacions fetes en Blender. I la pàgina d'Andrew Price, www.blenderguru.com, que ha esdevingut al llarg dels anys una clara referència de tutorials amens i dirigits a tota mena de públics, més i no tan experimentats amb el programa. Darrerament s'ha perdut una mica el focus en els tutorials i hi trobem continguts més genèrics i, en certa manera, no tan innovadors com al principi. No obstant, segueix sent una pàgina interessant per a visitar de tant en tant i una persona a qui seguir a les seves diverses xarxes. Pel que fa a productes i serveis, tant freemium com de pagament, tenim el Blender Cloud, cloud.blender.org, que depèn de la Blender Foundation i és una plataforma on es publiquen tutorials i elements reutilitzables amb llicències poc restrictives, o gens restrictives. S'hi accedeix mitjançant una subscripció de pagament i els ingressos es reinverteixen en projectes per continuar millorant el programa. BlendSwap, blendswap.com, és un repositori d'elements reutilitzables i add-ons que podem fer servir gratuïtament sota llicències lliures o poc restrictives de tipus Creative Commons. Cal enregistrar-se i el servei és gratuït, però hi ha una opció de pagament per a qui necessita fer-ne un ús molt intensiu. A part de BlendSwap, hi ha molts altres serveis similars. La història de Blender comença a un estudi d'animació neerlandès que es deia Neo Geo cap a l'any 1994. Un dels socis i treballadors, Ton Rosendahl, va començar a desenvolupar un programa de 3D per satisfer les necessitats internes de producció. Per tant, ja als seus inicis era una eina pensada per i per a professionals. El programa va anar creixent en prestacions i al cap d'un temps es va crear una empresa amb socis capitalistes, Not a Number, amb el propòsit d'explotar-lo comercialment. El model d'explotació consistia, de manera sintètica, que els usuaris de perfil independent o amateur podien utilitzar gratuïtament el programa, però si una empresa necessitava suport per utilitzar-lo o adaptar-lo a les seves necessitats, aquest servei s'oferia de manera comercial. Aquest model va proporcionar una base molt gran d'usuaris del programa, i això va ser el començament de la seva comunitat online, un dels actius més importants i ben valorats de Blender. Però l'empresa finalment va fer fallida i es va donar la circumstància que era legalment molt difícil seguir desenvolupant i millorant el programa. Aquesta situació va motivar que es fes una col·lecta online, el que podríem dir que potser va ser un dels primers crowdfundings, destinada a recomprar-lo als antics inversors de l'empresa. En molt poc temps es va recollir la quantitat necessària i el dia 13 d'octubre de 2002 Blender va ser alliberat sota la llicència GPL de programari lliure. En aquest marc es va crear la Blender Foundation, una entitat sense ànim de lucre, que és la que coordina el desenvolupament del programa i és liderada encara pel mateix Ton Rosendahl. La Blender Foundation dinamitza diverses iniciatives al voltant de Blender, algunes orientades a la captació de fons, com la presentació a programes de subvencions i la venda de merchandatge, i d'altres invertint aquests diners en salaris de desenvolupadors i, puntualment, també d'artistes. A més, anualment organitza una trobada a Amsterdam d'usuaris professionals, aficionats i desenvolupadors del programa, on es barreja el component social amb l'exposició de les darreres innovacions i de les creacions on s'ha utilitzat Blender.
Blender ha adquirit en els darrers temps bastanta notorietat mediàtica, en part gràcies a les innovacions que ha suposat la versió 2.8 del programa i més tard la versió 3. Aquests canvis han anat acompanyat d'un canvi de mirada important d'una part de la indústria. Des de fa molts anys, Blender rep donacions d'usuaris i empreses que el promouen, i això no és cap novetat, però ha estat realment significatiu que empreses com Microsoft, Apple, AMD i moltes altres, però sobretot Epic Games per la gran quantitat de diners invertida, hagin començat a col·laborar en el finançament del programa.